Sitges hi ha pogut veure Sixers, una pel·lícula britànica d'humor negre que competeix a la secció oficial del festival, que avui arriba a l'Equador de la programació, també en destaca Animals, una òpera prima de Marçal Forés, que s'ha projectat fora de competició i que arribarà als cinemes el 26 d'octubre. Parla del pas de l'adolescència a l'edat adulta amb, esclar, tocs fantàstics. Un grup de nois i noies de 17 anys es resisteixen a submergir-se en l'edat adulta. Coproduïda per Escàndalo Films i TV3, és l'òpera prima del director Marçal Forés i es titula Animals. Amb fotografia d'Eduard Grau i rodada en català i en anglès, Forés aconsegueix crear una atmosfera onírica i suggeridora on habiten uns personatges a cavall entre dos mons. La complicitat de l'actriu Roser Tàpies ha sigut molt important pel director Marçal Forés i també la de l'Osset Dirhuf i la de l'actor Oriol Pla. Bé, jo tinc 19 ara i m'agrada pensar que encara arrossego una miqueta aquest món passional de l'adolescència. Jo en tinc 23 i sí que en aquell moment em transportava moltes vegades a l'adolescència. Jo en tinc 31 i ja no sóc un adolescent, per això puc parlar d'ells. Què et passa? Per mi l'adolescència és una etapa que se't comença a tractar d'adult i s'espera de tu una resposta adulta, quan en realitat encara tens el cor, el sentiment i les emocions de que encara estàs catant moltes coses per primer cop, no?